Àlex, si algú estima una flor de la qual només n'existeix un exemplar en milions i milions d'estrelles, amb això en té prou per ser feliç quan se les mira. Pensa, la meva flor és aquí, en algun lloc, però si el bé es menja la flor, per ell és com si tot d'un plegat totes les estrelles s'apaguessin. Així doncs, el petit príncep va domesticar la guineu. I quan es va acostar l'hora d'anar-se'n, «Ai», va dir la guineu, «ara ploraré». Després va afegir, «Torna a veure les roses. Entendràs que la teva és única al món. Després vine a dir-me adéu i et regalaré un secret».